Les estacions de l'any. Hola a tots i a totes. Avui repassarem les estacions de l'any. L'any es divideix en 4 estacions: hivern, primavera, estiu i tardor. L'hivern comença el 21 de desembre i finalitza el 20 de març. La primavera comença el 21 de març i finalitza el 21 de juny. L'estiu comença el 21 de juny i finalitza el 23 de setembre. La tardor comença el 23 de setembre i finalitza el 21 de desembre. Algunes de les festes més importants tenim a l'hivern el Nadal, Nit de Reis, Carnestoltes, a la primavera Setmana Santa, Sant Jordi, a l'estiu Sant Joan, Sant Fermín, a la tardor Castanyada, Halloween i Santa Llúcia.